Aquest cap de setmana els vianants guanyaran per un dia l'espai als cotxes i seran els únics que ocuparan 11 trams de carrer distribuïts per tots els districtes de la ciutat. Dissabte és el dia sense cotxes. Amb l'objectiu de potenciar una mobilitat sostenible i una ciutat més verda, es tancaran al trànsit diversos espais i s'hi duran a terme activitats per promoure altres mitjans de transport més enllà del vehicle privat. Hi haurà tallers, espais de lectura i d'educació viària, però també jocs, poesia i molt d'esport. Diumenge podeu seguir ben actius i per dues grans causes. La Federació Espanyola de Malalties Rares organitza al Parc del Fòrum la segona cursa per l'esperança de les persones amb malalties minoritàries. La finalitat és sensibilitzar la ciutadania sobre aquestes patologies. A més, pel Dia Internacional contra el Càncer de Mama, l'Associació Espanyola contra el Càncer proposa una marató de fitness al Parc de la Ciutadella i una ballada de swing a Sant Jaume, on s'il·luminarà de rosa la façana de l'Ajuntament. I a la muntanya de Montjuïc podeu assistir a l'esdeveniment infantil més gran d'Europa, la Festa dels Súpers. Són dos dies d'actuacions musicals i moltes activitats amb els personatges del Club Súper 3. La festa girarà entorn una paraula màgica, Arcandú, i hi haurà un espai de foment de la mobilitat sostenible. Recordeu que és recomanable arribar-hi en transport públic. Les activitats no s'acaben mai a Barcelona. Traceu un bon pla i gaudiu del cap de setmana.